l'escut de Vilablareix. Segur que molts de vosaltres us heu preguntat moltes vegades aquestes circumferències, com les podríem fer, doncs avui us donem la solució. Amb 4 trucs que ens explicarà en Jordi Valls, que tinc aquí al meu costat, veureu que fàcil que és fer l'escut de Vilablareix. Fàcilment necessiteu un CD, un regle, un llapis i un paper mida A4, un foli totalment blanc i normal. El primer que farem és buscar el centre d'aquest paper. Medirem la part superior, en aquest cas un A4, en principi fa 21 centímetres. Per tant, a 11 i mig farem una marca. El mateix farem al final del paper. Buscarem el mig i farem una marca. Anem a buscar-lo verticalment. Verticalment fa uns 30 centímetres. Per tant, a 14 i pico, quasi 15, i traçarem una línia. Just a l'encreuament que veurem que hem realitzat amb les dues línies, tenim el centre del nostre full. Un cop tenim el centre, el que farem és mig centímetre cap a una banda i mig centímetre cap a l'altra. I el mateix a l'altra creu que tenim, 1 centímetre a una banda i 1 centímetre a l'altra banda. I ens queda un quadrat amb 4 punts. Ara agafarem el CD que us hem demanat que tinguéssiu des de l'inici i el posarem la línia que passi pel centre del CD i la marca que hem fet de mig centímetre sigui al voltant del CD. I ho farem això en els 4 costats d'aquest cub que havíem marcat. Com podeu veure, ja comencem a intuir el nostre escut de Vilablareix. Ara necessitarem de nou el regle. El col·locarem en el punt mig que teníem del foli i farem 7 centímetres i mig i farem un punt. Anem a cada semicercle i fem exactament el mateix. 7 i mig, 7 i mig i 7 i mig. I ara procedirem a juntar aquests dos punts. Els punts que ens han quedat al mig d'aquest semicercle, de punt a punt. La forma final que ens ha de quedar amb aquests punts serà d'un quadrat. Com us he dit, la forma ha de ser d'un quadrat menys d'un costat. Per fer la part final del nostre escut, tornarem a utilitzar el CD. Agafem el CD i el posem a la part baixa del nostre escut. Al centre del CD ha de passar-hi la línia que tenim que ens talla el full per la meitat. Ara veieu que ja tenim l'escut i com podeu comprovar ens sobren algunes línies. Anem a resseguir aquelles que realment necessitem. Com podeu veure, ho estem resseguint ja amb aquest color blau que detona un blau Vilablareix. Ara canviarem de retolador i utilitzarem el groc també, aquest groc Vilablareix, aquest groc viu, i resseguirem els semicercles que tenim dintre aquest escut de Vilablareix. I ara sí que ja podem agafar una goma i començar a borrar totes les línies que tenim fetes amb el llapis. Com podeu veure,
Ja intuïm el nostre escut de Vilablareix. Ara seguirem amb el retolador tant blau com groc per donar color en aquest escut de Vilablareix. En el nostre cas ho estem fent els retoladors, però us animem a fer-ho amb qualsevol tècnica artista que vosaltres vulgueu, ja sigui amb un collage, amb tèmperes, amb aquells estris que us sigui del vostre grat. Com veieu, ja tenim el nostre escut ben pintat amb aquest blau i groc de Vilablareix. I ara us animem a que cadascú de vosaltres decori aquest escut amb algun efecte de Nadal. Com podeu veure, en aquest cas en Jordi ens està fent un tió de Nadal. Doncs aquí teniu la gran creació que hem fet amb en Jordi. Us animem a tots vosaltres a que durant aquests dies de Nadal practiqueu i ho pengeu a les xarxes socials i que si ho podeu fer amb el hashtag escutvilablareix i hashtag nadalvilablareix els podrem veure i veurem totes les vostres creacions a la xarxa. Doncs moltes gràcies, Jordi, i que acabem de passar bones festes tots!